El llibre l'ha il·lustrat la montbrionenca Irene Gutiérrez i l'ha escrit la cambrilenca Rosana André. Tot és per aquí proper. És un llibre que està basat en la ruta del cambrilenc Jordi Morató, que va realitzar per Catalunya ara fa un parell d'anys amb el ruc Nick i el seu gos Paf. Després de l'explicació podreu comprar el llibre al preu mòdic de 10 euros i el Jordi ha aprofitat la benentesa per vendre'n un altre, que no sé quin nom té ara, l'Avi Calavella, que el trobareu allà. Diu que el ven a meitat de preu, així com una ganga. Bé, passo la paraula amb ells. Bé, moltes gràcies per ser aquí, un diumenge de fred i vent, un diumenge pseudoelectoral, amb actes per tot arreu. Gràcies a l'alcalde, al qual he convidat de ser aquí, però m'ha dit que preferia veure com a espectador, cosa que està molt bé. Per mi és un plaer estar a Montbrió, perquè l'alcalde m'ha dit que és casa meva a Montbrió i això també, no? I m'agrada. I ara estava pensant que realment la meva primera presentació d'un acte, si no m'equivoco, va ser el gener del 94. Per tant, 93-94 tinc aquest dubte amb el llibre, etc. De manera que fa gairebé 25 anys, tant de la biblioteca com de que jo faig actes aquí. I de sobte penses, en 25 anys, la gent que venia a presentacions i que no hi són. I sempre sap greu que la gent que dona suport a la cultura segueixin el seu camí. I ara em sap greu que la germana del meu pare, la Maria Teresa Llaveria, o Fort, també sempre ens acompanyava i ha fet el camí dels estels. De manera, gràcies per ser aquí i per defensar la cultura, que és una paraula cada més difícil, molt nostra però poc reconeguda. Creu que en el govern la cultura, en lloc de dedicar un 1% que no arribava de pressupost a la cultura, li dedica una mica més. És un plaer ser a Montbrió i tenir companyia tan fantàstica com la Irene i la Rosana. Una a Montbrió, una a Cambrils i jo de Reus, però vaig passar els primers anys de la meva vida a Montbrió. Per què se'ns ocorreix editar un llibre que diu Les aventures del Nick? Doncs tot passa d'una manera màgica i fantàstica, que és que un dia la Rosana m'explica que ha conegut un tal Jordi Morató, que és un home curiós, tafaner, viatger, i que un dia va decidir fer una ruta per Catalunya amb ruc. Fet, jo diré gairebé heroic i èpic, perquè si ella estigués aquí em diria que fer un viatge amb ruc, els rucs són molt rucs, són molt nobles però són molt difícils de controlar. I el seu viatge per Catalunya, i diu que fins i tot no n'ha pres prou i vol seguir, doncs li va donar una quantitat d'anècdotes esfereïdora i extraordinària, com que el ruc no volia seguir i buscar un camperol, agafar un tractor i emportar-se el ruc, vulguis o no vulguis. Llavors, aquest ruc va fer una volta important per Catalunya, va anar al monestir de Montserrat. Jo no sé si el ruc es volia inscriure a la coral, crec que no devia inscriure, però sí, és cert que va passar per Montbrió. I aleshores aquest llibre, Les aventures del Nick, és un llibre que m'agrada molt, i per això l'he editat, perquè el ruc passa per diversos pobles de la comarca del Baix Camp i d'Ebre d'Ebre. I ja aquí la Irene es va fer un mapa magnífic amb totes les poblacions que passa i Montbrió té un lloc important. De fet, li vam donar llibertat a la Irene perquè il·lustrés diversos edificis. No podíem amb tots els pobles il·lustrar l'Ajuntament o la Casa de la Vila, però seria com un molt publicitari, de manera que va agafar un espai prou reconegut. En podia agafar un altre, però ens agrada molt que sigui aquest. De manera que el ruc comença a Cambrils i fa una ruta pel Baix Camp i per la Ribera d'Ebre. M'agrada molt aquest llibre per dues raons. Una, perquè els pobles tenen llibres d'història, però un llibre d'aventures i adreçat als infants, que són els homes i les dones del futur, doncs no n'hi ha tants. Jo recordo que a casa meva encara tinc un llibre on apareixia un dimoni, i aquest dimoni, amb unes banyes esfereïdores, deia al peu de plana que estava a Montbrió. Jo de petit vaig guardar aquest llibre com una cosa molt especial, fins que a casa em van dir no és pas Montbrió del camp, és Montbrió de la mar. I això va ser com una mena de decepció de sobirana tal quan t'expliquen el tema dels reis, que venen de lluny, i pels infants és una. I va ser una decepció considerable. I tot i que vas mirant i que Montbrió com altres viles tenen realment molts llibres d'història, per sort, de llibres d'aventures n'hi ha ben pocs. Aleshores, la nostra intenció, si més no de l'autor i de l'editorial, una idea molt petita,
és que el llibre sigui el primer d'una col·lecció de llibres del NIC, això ho explicarà ella, que comença a casa nostra i que s'enfila fins a la Per mi és un plaer, ho he dit sempre, presentar una nova escriptora, perquè us puc ben assegurar que cada dia n'hi ha menys d'escriptors de literatura infantil i juvenil. I si parlem temes econòmics, és impossible guanyar-se la vida amb un llibre en català i en literatura infantil i juvenil, que pot tenir la sort de ser recomanat en escoles, i aquest hi serà, però tot i així no és suficient. Jo quan ara el divendres a la nit donant els premis, la nit de Santa Llúcia, Premi Sant Jordi, i el Premi Folk i Torres, que té 55 anys celebrant-se, va ser declarat desert, 29 originals, vol dir pocs originals, dues, desert, poca qualitat, hi ha problemes, no? I quan el Joaquim Rull, un altre dels premis realment importants, crec que hi havia 17 o 18 originals, aquí passa alguna cosa. Per tant, avui escriure en català, per molt que diguin els polítics, escolta'm, se l'ha de felicitar, perquè no només fa país, no només fa cultura, sinó que un acaba posant gairebé diners a la seva pròpia butxaca, no les secretàries, no? Però és un món molt difícil, per tant, la gent que va a presentacions de llibres, jo estic superagraït. No només això, sinó que a més que portin els nens i les nenes, perquè una presentació de llibres és una cosa, si no està mal feta, divertida, engrescada. I escolteu-me, ho he dit sempre, ve el tió, ve el Pare Noel, venen Reis, i quants infants demanen al Nadal, el tió, els Reis llibres? Alguns n'hi ha, no? D'una llista de llibres, però jo crec que no hi ha campanyes publicitàries de llibres a la tele. I els nens veuen la tele. I els nens volen joguines. I se'n recorden de les joguines a l'hora de demanar la llista. I una joguina, una vegada tret l'embolcall, pot durar un mes, pot durar 2 mesos, pot durar 4 mesos, pot durar un any, ja seria un miracle. I després s'arracona. Els llibres formen part de la biblioteca. Un llibre si és bo, i aquests us asseguro que és bo, és per llegir tota la família. No és un llibre per nens, és un llibre que pot ser llegit per avi, per àvia, i pot ser llegit, que això és el més bonic, ja que és narradora oral de contes, pot ser llegit en veu alta. El doctor Berra va escriure un llibre fa molts anys que deia que, caramba, si el llibre és l'os, llegir-lo, fer-lo llegir és la carn, és donar-li suc, li hem de posar veus, li hem de fer misteri, i així hem d'enganxar realment els infants amb una cosa tan preciosa i tan meravellosa com és un llibre, que forma part d'una biblioteca i es quedarà allí. I quan l'infant sigui gran, no us recomano especial són els llibres que jo tenia a l'infantesa, fins i tot llibres de text, quan sigui gran, agrairà aquest llibre de regal. On seran les joguines? Doncs serà un compost físic, químic, o saber què serà, però no serà res. Un llibre és un fet de cultura, per això agraeixo moltíssim que vinguin en dies tan ventats i tan carregats amb actes, que difonguin la cultura i que comprin llibres. Vull dir, regalin llibres perquè realment els hi fan un favor importantíssim. Un llibre, i no parlaré molt més, desenvolupa la sensibilitat. I puc assegurar que en temps de les tecnologies, els infants, els nostres fills, els nostres nets, cada dia de sensibilitat en tenen menys, d'emocionar-se. Van tan de pressa amb el telèfon mòbil i amb les pantalles, que no tenen temps de descobrir la meravellosa que és la vida, la lentitud, la música, i fa falta, no? Jo ho he dit sempre, a la universitat em trobo amb alumnes meus de 22 anys que jo sé que no llegeixen. I els castigo. I més que els castigaria. Com els castigo? I com sé que no llegeixen? Per les faltes d'ortografia que fan. Si una persona llegeix, les paraules li queden automàticament enregistrades. I un no es pregunta per què l'ha vista passant-s'ho bé, per llegir el divertit, si va amb accent obert, amb accent tancat, amb alt, amb baixa, amb va, no? Per tant, sensibilitat, cultivar les emocions, evites falta d'ortografia, obres al coneixement, obres d'imaginari. És que no veig cap desavantatge en llegir un llibre, i veig molts desavantatges amb el Play, amb el mòbil, amb les consoles, etc. Veus els nens pels carrers que van penjats a la wifi, per captar el wifi dels carrers. Si no hi ha més accidents és perquè dona molt, però estem enganxats a les tecnologies i els pares els demanen que facin un esforç, no d'exigència autoritària, però per dir busquem alternatives a la tecnologia, més pausades, més tranquil·les. I això és el que vinc a dir a Montbrió de les aventures del llibre.
A mi quan em va tocar per parlar del llibre, jo sempre he explicat, i m'agrada explicar-ho, que jo era un fanàtic de la Mula Francis, de les pel·lícules que la Mula parlava, no? I com va dir que hi havia un grup que parlava i explicava històries, després llegirem un fragment de Montpellier potser, no? Només un fragment per deixar les ganes, no? Però que tu vulguis. Vaig dir al grup que és un hereu necessari que enriqueix i alegra una mica la cultura i la vida. Deixo pas abans de la Rosana a la Irene, que va fer la il·lustració, la coneixeu, però si no la coneixeu doncs aquí la teniu. Ella és freelance, fa il·lustracions magnífiques, per tant s'ha de fer algun tipus de logotip, imatge corporativa, algun treball de web. La Irene us ho farà a un preu fantàstic i amb una personalitat classíssima. L'alcalde diu que sí. La publicitat és gratuïta, Irene, hem de parlar. Bueno, jo no sé massa coses, no sé què dir, però el que sí que volia una mica explicar és com que el meu recorregut de feina ha estat el disseny gràfic, que sempre és com aplicar la imatge segons el tipus de feina, doncs aquestes il·lustracions estan una mica adreçades a com és aquesta història. Clar, per mi aquesta història és una història com està, ha dit ell una mica, no? És una mica com tornar a la velocitat, a l'espai-temps propi de les persones, no? El tema de l'avió, el tema de la tele i tot això és com estratosfèric, no? En canvi agafar un grup caminant i fer un viatge així és la nostra mesura real. Aleshores, clar, dic, bueno, si jo hagués anat amb el Jordi Morató amb el grup, jo què hagués fet com a il·lustrador? Jo que hagués agafat un bloc de guils de notes, un llapis, una capseta petita que tinc d'aquarel·les i ara m'hagués assegut el paisatge a fer les il·lustracions. I aleshores una mica les il·lustracions venen del pensament. Que bueno, que al final una mica del Photoshop hi ha, però bueno. Però tu treballes a mà. Sí, no, les il·lustracions estan fetes amb llapis i aquarel·la, l'antiga santa. Com ha de ser, que està molt bé que hi hagi treball d'ordinador, però la base. Home, després, clar, per portar això a l'editorial has d'escanejar i clar, ja que ho escaneges i jo vaig a posar una mica més de contrast aquí, però bueno, ja està. Molt bé, Irene, gràcies per il·lustrar-ho i endavant. Rosana. Jo m'aixec, és que jo no... Jo això de seure en una cadira i no veure la gent és que no. Bueno, moltes gràcies a tots per venir. Hi ha molta gent que no us conec i hi ha molta gent que no sabia que vindrien, que són amics meus i que han vingut, amics i parents. Moltíssimes gràcies. Mireu, com ha dit el Jordi, o sigui, aquí literatura en català, escriure en català, o sigui, a dos veles. Vull dir, aquí no vaig a guanyar res, ja m'ho ha dit. Què és aquesta cara? M'ho has dit des del minut 1 aquí, res. Bueno. Però bueno, us vaig a dir una cosa, perquè clar, jo me pregunto, ostres, porto un any i mig amb aquest projecte, ara acaba de sortir, estic contentíssima que hagi sortit, però clar, si no guanyo quartos, a veure, per què jo m'he embarcat amb això? Doncs bueno, us ho diré molt fàcilment. Per què he guanyat? Diverses coses. Bueno, que tinc el discurs aquí, a veure si me'n recordo de tot. He guanyat diverses coses amb això. No guanyaré diners, però he guanyat altres coses. Primer, xute d'autoestima. Mireu, quan la meva amiga, la Sandra Bea, que és una noia de Cambrils, em va dir escolta'm, Rosana, mira, que conec un noi que ha fet la volta en ruc a Catalunya, bueno, ja havia acabat en aquells moments. Direm una mica com enregistrant això, per tenir-ho. Ui, és que jo me moc. Bueno, total, que Deixa'm sobre el terra, que em va dir això i em va dir, diu, escolta'm, havia pensat que això seria una història magnífica per fer un llibre infantil. I jo la veritat que en aquell moment, jo no sé si algú coneixeu o heu seguit les aventures del Moretó al Facebook o... Ningú més? No ho coneixeu? Ningú? Sí. Bé, jo realment no ho havia seguit, molt així, hi havia gent que ho seguia molt. Penseu que la pàgina de Facebook tenia 5.000 seguidors. Va acabar tenint, vull dir que tenia molta repercussió a tota Catalunya. I jo vaig dir, home, doncs és molt bona idea, però clar, un llibre, clar, jo treballo a la biblioteca, soc narradora, he escrit he hecho mis pinitos literaris, però realment no tinc res publicat.
com us ha dit ell, escriure en català és molt difícil i si no tens res publicat, doncs encara pitjor, la gent no confia en tu. Clar, si no sabeu... Total, el que passa que vaig tenir la sort de contactar amb el Jordi, que érem amics per temes de la biblioteca i tal, i quan li vaig posar la idea, doncs a ell li va agradar de seguida, per un tema de que li agradava la Mula Francis, havia estat mirant pel Facebook tot just el dia abans o una setmana abans a l'aventura del Jordi i li va semblar que era una idea molt bona traslladar-la en un llibre. Clar, tal com li vaig dir jo, doncs ell de seguida s'hi va posar. Prèviament jo havia parlat amb el Jordi Moretó, la Sandra, la meva amiga, ens va posar en contacte, vam quedar per fer un cafè i el Jordi també va confiar en mi des del primer moment. Clar, o sigui, la Sandra va confiar en mi i això que té una germana que és escriptora amb llibres publicats, vull dir que li podria haver dit a la seva germana i va confiar en mi, per això us dic que d'alguna manera per mi va ser com una manera de pujar-me l'autoestima, el fet que una persona confiés en mi, confiés la Sandra, confiés el Jordi, bueno, el Jordi va confiar per poders, confiava en la seva amiga, com que la seva amiga confiava en mi, doncs això. I el Jordi també, sense conèixer si jo podia escriure o no, va dir, doncs sí, tira endavant. I el projecte va començar d'aquesta manera. Sí que és cert que el Jordi Moretó i jo havíem plantejat al principi una obra com a bastant més infantil, amb més poca lletra i molts dibuixos, digueu-me droga, però el Jordi va veure que aquesta història era molt i molt potent i que tenia recorregut com per ser un llibre ja més per nens lectors, ja de 11-12 anys. Bé, tan bon punt vam establir la franja aquesta que seria d'edat, doncs ja vam començar a tirar endavant i vam fer el recorregut. Llavors, clar, és un llibre que està fet, jo he anat fent entrevistes amb el Jordi Moretó, m'ha anat explicant el recorregut que va fer i el llibre passa ara mateix pel Baix Camp i la Ribera d'Ebre. També és cert que els que hagin seguit l'aventura, com tu mateix m'has dit, que no trobaràs exactament el que va fer Jordi, perquè, per exemple, ara no recordo exactament, si aquí a Montbrió em va explicar alguna cosa o em va dir, doncs mira, aquí no em va passar cap cosa especial per remarcar, doncs jo he tirat d'imaginació, o sigui, hi ha diferents pobles que hi ha coses que ell m'ha contat i surten al llibre i hi ha altres que jo, doncs, he tirat d'imaginació, vull dir que no és 100% el que va fer ell. També té una cosa molt important en el llibre, que està narrat en primera persona pel Ruc. Això també ho vam tenir molt clar des del primer dia, i és que el Ruc era el protagonista i el narrador. Clar, penseu que d'aquesta manera el fet que el Ruc sigui narrador i el protagonista absolut també per mi m'ha suposat un exercici una mica de posar-me en la pell. Però bueno, això que sembla que costi molt també m'ha donat ara una gran alegria, i és que fa un parell de dies un nen de la biblioteca, que el conec jo, que el tinc al club de lectura des de fa anys, li va dir a la seva mare, s'havia acabat de llegir el llibre, mama, diu, la Rosana deu ser molt bona escriptora, diu, perquè no l'he vist amb ella llegint el llibre, m'he imaginat el Nick. Clar, o sigui, com podeu pensar, a mi això m'ha arribat a l'ànima, perquè el nen es va posar dintre de la història, amb la qual cosa, el que us deia, tinc el xute d'autoestima de totes aquestes persones magnífiques que van confiar en mi, aquests comentaris que m'estan arribant ara. Després també el llibre m'ha servit una mica per donar la volta al tema literari. Jo treballo a la Biblioteca de Cambrils, com us ha dit el Jordi, i clar, jo faig promoció de la lectura, explico contes, cada mes tinc clubs de lectura amb els nens i jo recomano molts llibres. Clar, pensar que ara algú pot recomanar el meu llibre o llegir el meu llibre i sentir-se emocionat per aquestes aventures i potser d'aquest saltar amb altres llibres, doncs per mi és una cosa absolutament magnífica, és una cosa que la veritat no m'imaginava que pogués passar mai. D'altra banda, això també te dona una mica d'ales i el fet és que, bé, com us ha dit ell, la idea és que sigui una col·lecció. Clar, ells van voltar per tota Catalunya, aquest volum és el Baix Camp i la Ribera d'Ebre, evidentment falten moltes més comarques i el Nick ara jo el tinc passejant pel Priorat. Sí, alguna cosa passarà amb el Nick. El Jordi, si troba que
que no sé. Si el públic lector acull el llibre amb generositat, tindrà més camí. Si no, doncs aquí s'acabarà el camí. Però també els lectors, jo no puc despullar-me ni vendre imatges fotogràfiques meves com el RUC. El llibre té un poder i saber com anar. Val. I... Espera, que anava a dir una cosa, ara se m'ha anat de la... Sí, us volia comentar que el fet en concret de Montbrió estic molt contenta d'estar aquí perquè, a veure, jo, bueno, ella ha dit que soc cambrilenca, tothom ho diu, no soc de Cambrils ben bé, fa uns 17 o 18 anys que he vist, i mireu, per mi Cambrils estic molt feliç d'allí i tal, però tots els pobles, per exemple, Montbrió en concret, jo no ho vaig conèixer fins que vaig començar a sortir en bicicleta. El Francesc, que teniu aquí, que és l'home de la Irene, ho sap perfectament, que és molt ciclista, no sé si hi ha algun altre ciclista per aquí, els que ha vingut amics teus. Doncs, quan vaig començar a anar en bicicleta fa 10 o 12 anys o no sé què, tenim un grup de noies ciclistes molt guapes totes, amb l'uniforme rosa. No sé si ens haureu vist passar per aquí amb l'uniforme rosa i negre, perquè és que passem molt. És que això és un punt de passada. L'alcalde diu que sí. I que la majoria de ciclistes fan un carrer en contradirecció, que no sabia Aquí, dono fe, jo l'he fet aquest moltes vegades. I un dia hi haurà un accident. Sí, aquest d'aquí, és veritat, és veritat. I Mossos dalt de la bicicleta, que també ho fan, Sí. Bueno, doncs això, que quan vaig començar a anar en bicicleta, la nostra ruta era Cambrils, Montbrió, Artipà, Valen, que el Valen surt aquí al llibre, coneixeu, no? Sí? Valen de l'Artipà. Que és el Tinin. Nosaltres diem Tinin aquí. El Valentín, sí. Valen, nosaltres diem Tinin. El Valen és amic del Jordi i... Doncs la nostra ruta era Cambrils, Montbrió, saps? Cambrils, Montbrió, esmorzar allí 1 hora i mitja i tornar, sí. La ruta era així. Vull dir que jo a Montbrió, ara després també us he de dir que ja passem de llarg, perquè clar, hem agafat una miqueta més de forma i ja passem de llarg, però passem, o sigui, tota la zona ja Riu de Canyes, Vilanova i tal, has de passar per Montbrió. Sí, per nassos has de passar per Montbrió, vull dir que ho conec. També conec una història que explico aquí, quan me vaig estar, clar, tires de Google i tot això, vaig estar mirant, dic, a veure que puc posar alguna cosa de Montbrió, i me vaig recordar d'un dia que me vaig perdre, Francesc, baixava de Botarell amb una amiga, amb l'Estefi, saps? Baixava i no sé què, me vaig fotre per una riera tota plena de sorra, però que ho vaig passar fatal. I jo deia, dic, això ha d'anar a fer cap a Montbrió, perquè per la d'això, dic, això, però ho vaig passar perquè ja saps que soc torpe, Francesc. Sí, ho saps. Bueno, un munt de sorra, ho vaig passar, però fatal. Al final vaig arribar a Montbrió. I vaig veure que posava uns cartells, Riera de l'Ànima Blanca, no? Es diu? Sí, Riera de l'Ànima Blanca. I jo això, hòstia, de l'Ànima Blanca, quin nom, no? I clar, i llavors me vaig recordar d'això i vaig mirar al Google, dic, a veure si hi ha alguna llegenda o alguna cosa. Jo no la vaig saber trobar, no sé si hi ha. Però dic, pues què fa? I me la invento. I me l'he inventat. Me l'he inventat, perquè no sé, encara no heu agafat el llibre, vosaltres no l'heu tocat, no l'heu llegit. Una miqueta. Una mica el vaig mirar, però no sé què posa. Pues me l'he inventat. Sé que en parles, però... Perquè com que ara soc escriptora, pues tengo esa licencia, saps què te vull dir?